Gràcies a totes i a tots. President, feia referència a que abans no ens estàvem discutint, perquè és curiós, perquè tenim molt poques coses en comú amb el grup de Ciudadanos, pràcticament cap, per no dir cap, i de veritat que en aquell moment no ens estàvem discutint, estàvem compartint literatura i li feia veure que Teresa, o més ben dit, el Pijo Aparte, segurament la visió que tindria era que primera era Teresa, que era filla de la burgesia catalana i que potser alguns ens quedàvem Maruja. Però sobretot el que li interpel·làvem era si també, si te dicen que caí, era una referència per ell. Per nosaltres també és una referència si te dicen que caí i tot el que recull allà sobre la repressió del franquisme en els primers anys després de la revolució i de la guerra civil. Era simplement per aclarir, perquè si no semblaria del diari de sessions que ens estaven discutint. I aquesta vegada no ens estaven discutint. Em sap greu que no sigui el diputat Beltrán, però sabem que els faran arribar els seus companys de grup de Ciudadanos. Per entrar en el que és l'objecte de la comissió, mirin, primer de tot, estem davant d'una comissió en la qual aquest país pràcticament no té competències. I ho hem de dir així. La regulació de l'autònom és civil, estat. La regulació de l'autònom dependent, estat. La regulació del règim o l'enquadrament de seguretat social, estat. I a partir d'aquest punt podem parlar del que vulguem. I de fet he intentat fer bona feina, també s'ha de reconèixer. Però situa aquesta qüestió i per això, més enllà de per un dret democràtic, és també que aquesta candidatura vol la independència nacional del nostre país, per poder decidir i regular sobre això. A dia d'avui no ho podem fer. Sí que tenim algunes competències sobre polítiques actives d'ocupació i sobre prevencions de riscos laborals, seguretat i higiene, que podrien actuar sobre el règim dels autònoms. Però hem de situar molt bé on no tenim competències i, per tant, una part de la feina que podem fer està capada des de l'inici. Aquest és un país d'autònoms i d'autònomes, històricament, però també en l'actualitat. Parlaríem aproximadament d'uns 500.000 autònoms i autònomes, amb el que això significa. Veiem la xifra. També hem de dir, i fem autocrítica, que de les conclusions hi ha una referència que guarda relació amb els socis treballadors i treballadores de les cooperatives on se'ls situa el règim d'autònoms. Això és cert, és una possibilitat, però en compte perquè és una opció. Els socis i les sòcies de treballadores de cooperatives de treball associat podem tenir un enquadrament al règim d'autònoms, però també podem tenir un enquadrament al règim general de la seguretat social. I sobretot, perquè quedi clar, la nostra relació societària no és regulada ni pel Codi Civil ni per una normativa específica d'autònoms, sinó per la normativa específica i concreta de cooperatives que, per cert, en aquest cas sí que hi ha una aplicació prioritària del dret cooperatiu català en relació al dret cooperatiu espanyol i una qüestió, a més, històrica i fonamental. Pensaven també que era necessari fer aquesta referència. Quan nosaltres hem volgut parlar dels autònoms, hem intentat també fer veure que ho havíem d'analitzar en relació a dues figures connexes o dos elements que relacionen i influeixen. I ho resumim en un primer moment. El fet de com s'ha buscat la figura de l'autònom per deslaboralitzar i, per una altra banda, que a l'autopatró, a l'autoexplotat, el que són pràcticament tots els autònoms i autònoms, no se li pot donar el tractament d'una empresa. Per tant, aquesta confusió permanent. Sobre la primera de les situacions, mirin, el dret del treball ve a significar, o més ben dit, venia a significar que reconeix que hi ha una part dèbil, que reconeix que el dret ha de tenir un caràcter intuïtiu, que reconeix també que es pot limitar l'autonomia de la voluntat i la negociació individual i que per sobre ha d'estar la negociació col·lectiva. Això fa un segle era un delicte, ho poden mirar a les hemeroteques, i per tant anar a regular col·lectivament com un gran contracte de classe les relacions laborals. Això és l'essència del que ha significat històricament el dret del treball. I era determinant per entendre que allà es crucificaven drets. Què ha passat i per què hi ha hagut aquest procés de deslaboralització buscada? Doncs per una qüestió ben simple, perquè es volen rebaixar costos per una banda, per una altra banda, evidentment també no únicament laborals, sinó de cotitzacions, caixa a la seguretat social i en tercer lloc també fins i tot de tributació. Segona situació, que no se li vulgui donar amb un autoexplotat, amb un autopatró, la condició d'una SA o una SL, perquè no és aquesta la seva realitat. Té una realitat des d'un punt de vista material absolutament diferent. I la que nosaltres no s'entén tampoc, la híbrida, la de l'autònom dependent, això és un oxímoron. O s'és autònom o s'és dependent. Però les dues coses no poden ser i, per tant, una altra via de fugida. És per això també, i ho volem avançar, que nosaltres farem algunes abstencions i algun vot en contra en les presents conclusions per una qüestió ben simple. No ens serveixen les alternatives híbrides.
El que és relació laboral és relació laboral i el que és autònom és autònom. L'altre és un mecanisme de fugida del dret. I acabem amb una altra idea. Es pot actuar des de la inspecció de treball i volem reconèixer que hi ha hagut bones actuacions, però s'ha de continuar en aquesta marxa. Això sí, una llei estatal que vol dir que qui té relació laboral és relació laboral o qui té notes de relació laboral se li ha reconeixer relació laboral, no la necessitem. Esperem derogacions de la contrarreforma laboral i esperem la llei Kellys, que tantes vegades vostès abans...